d'aquest sistema és l'experiència que justament es va produir aquí a Catalunya fa 100 anys de les catedrals del vi. Molts de vosaltres recordareu que l'arquitecte Cèsar Martinell, treballant amb pagesos i amb cooperatives a nivell d'escala municipal, van ser capaços de donar la volta a un problema estructural que era la crisi de la filoxera i com va afectar la pagesia a Catalunya, a les Espanyes, a França i Itàlia, on van desaparèixer pràcticament tots els ceps. I sabeu que es van haver de fer ingerts amb ceps que venien d'Amèrica, és a dir, els nostres ceps ja no són purament els que teníem a l'època dels romans o l'època mitjana. I això, aquesta estructura que van tenir aquests pagesos, amb aquest arquitecte i amb alguns altres enginyers, d'aquest element de creativitat de crear comunitats amb xarxa, amb una visió de xarxes, i de donar-li la volta va permetre que aquestes 40 cooperatives vitivinícoles no només avui encara existeixin, sinó que exportin a més de 30 països i alguna d'elles fa un any va rebre 17 premis en un concurs italià de la màxima qualitat de vins. És tota aquesta regió que va des de la Terra Alta, el Priorat, Tarragona, Montsant i fins al Penedès. És una de les zones de qualitat vitivinícola més elevades d'Europa.